La permanència a la categoria al final de la primera fase semblava una utopia fa un parell de setmanes, però ara amb 12 punts per davant i amb tot per decidir, l'Olot pot estar segur que pràcticament depèn d'ell mateix per atrapar el setè classificat. El que estem veient és el partit a vida o mort entre Llagostera i Cornellà. I ja ho han vist, remuntada dels d'Oriol Alsinà, que es distancien de les brases i deixen cremant el Cornellà, que està en problemes i haurà de remar per en sortir-se'n. Un altre rival directe al Prat va pagar els plats trencats a Andorra. Carlos Martínez i companyia es van refer de la derrota a Olot amb un triomf igual de contundent. 3-0 i els de Pedro Dolera a seguir patint i lluitant com fins ara. L'Espanyol ve al setè classificat i, per tant, el que tothom persegueix en aquests moments va punxar. Els de José Aurelio Gay van sucumbir davant del Badalona, que ja és quart. Pel que fa a l'Hospi, s'enfrontava al líder i va rascar un punt d'or. Els de Jonathan Risueño sumen, doncs, en una jornada on ningú esperava, després de la sonada golejada davant del Barça B la setmana passada. Resumint, doncs, la Unió Esportiva Olot va veure des de casa aquests resultats. Gairebé tots són bons per a l'equip de Gabri, que sense jugar està a la mateixa distància, 5 punts, que fa una setmana, i supera la jornada de descans ple de moral. I és que ara l'equip pràcticament depèn d'ell mateix, ja que el calendari dona l'oportunitat als garrotxins de fer un salt setmana rere setmana en el mes que li queda la competició. Dels 4 partits que resten, tots són contra rivals que ara mateix serien directes. Tot, doncs, és a les mans de l'equip per retallar, amb 12 punts en joc, els 5 que els separen de la salvació. Si no, fora bo sumar el màxim possible de cara a la segona fase de permanència.